Agullent celebrava, com cada any, la seva entrada en el marc de les festes de moros i cristians en honor al seu patró, Sant Vicent Ferrer. Els carrers de la localitat s'omplien de música, color, festa i tradició per a rebre, un any més, aquesta cita ineludible en el calendari de la festa morocristiana. Encapçalava l'entrada la Filà Conqueridores, que ostentava la capitania cristiana aquest any 2019. Amb el seu boato, la Filà ens introduïa en la història de les conqueridores, que tornaven a la seva estimada vila d'Agullent després de participar en les conquestes cristianes als territoris musulmans. Diverses esquadres amb espectaculars trajes transmetien la força de la conquesta. La imatge del lleó, element destacat durant el boato, identificava per la seva ferocitat a l'ambaixador cristià d'enguany, David Martos Jurado. Els balets omplien de plasticitat els carrers i una escorta d'arquers custodiava i presidia el pas de la carrossa de la capitana conqueridora, Beatriz Albert, i del banderer Gustavo Jiménez, que tancava un boato elegant i guerrer. Quant de treball, quant d'esforç, quant d'assaig n'hi ha darrere d'una capitania, La veritat que sí, són 4 anys i crec que durant 4 anys, des del primer minut, estan treballant dia rere dia per a poder que tot el poble d'Agullent i tota la gent que vinga poder gaudir d'aquestes festes i d'aquestes capitanies que ens fan. La veritat que molt bé. Després era el torn de la Filà Almogatens, la Filà Belenguers i la Filà Creuats, que completaven l'entrada cristiana, acompanyant als exèrcits de la capitania i deslumbrant amb vestimentes especials de caràcter també guerrer, així com esquadres amb el tratge oficial de la Filà. Acabat el pas de les tropes cristianes, era el torn del bàndol moro. Enguany era la Filà Moros del Benatxar, qui ostentava el gran honor de comandar els exèrcits moros en la majestuosa entrada. El boato ens traslladava de ple a la vida de la Medina del Califat, amb mercats, carros, animals, fonts i muralles. Novament, les riques vestimentes i els balets oferien un gran espectacle al públic que gaudia de la desfilada als carrers. Un seguici de cavalls de domatge acompanyava a l'ambaixador moro Vicent Guerola. Per la seva banda, una imponent guàrdia negra, així com una elegant i perfectament uniformada escorta, anunciaven l'arribada de la capitana mora d'enguany, Ima Espí, acompanyada per la seva filla Estefania Pasqual com a banderera. Les dos, molt emocionades, vivien una jornada màgica i plena de sentiments. Després d'aquesta gran capitania, arribava el pas de la Filà a Benbassols i la Filà Benjulem. I per últim, finalitzant l'entrada 2019, la Filà l'Alegre. Tots ells contribuïen, amb el seu saber fer i els seus trajes, a engrandir la desfilada. Amb ells es tancava un gran espectacle que, com no podria ser d'altra manera, omplia d'emocions i feia vibrar cada racó de la vila d'Agullent en els dies grans dels seus moros i cristians.